Mireu, mireu, caixes de torrons, caixes de vins, caixes de formatges, caixes d'embotits. Tots aquests productes són els que van a formar part de la nostra cistella de Nadal. I, Ximo, per favor, en la meua, que no falte un d'estos. Ens n'hem vingut a una empresa especialitzada en aquestes cistelles de Nadal. Carles, quantes caixes aproximadament ixen d'estos magatzems? Vora enguany, vora 300.000 caixes ixiran. L'empresa té previst créixer un 5%, ja que l'any passat va créixer un 10% i les previsions són prou bones. I on van aquestes caixes? Per tota Espanya. Tenim encomanaments de Salamanca, Pamplona, Lleó, Jaén, Oviedo... Toledo, Lugo, Málaga, Orense, Vigo... I a vegades van a Palma de Mallorca, també van a Burgos... I em pots mostrar com es fan aquestes caixes? Anem per allà. Així les treballadores preparen les caixes, cada una s'encarrega de posar un producte en la caixa que en aquest moment s'està preparant. I quins són els bàsics d'una cistella de Nadal? Quins són els productes que no poden faltar? Tot depèn del preu del pressupost de les persones de les empreses, però el que és imprescindible és combinar productes salats amb dolços. El pernil, una paleta, un bon pernil, no pot faltar, també les ampolles de vi, formatges, torrons, altres dolços... I sobre quins preus oscil·len? Són més cares amb la pujada generalitzada dels preus? Depenent també un poquet del pressupost de cada empresa, de cada particular. Normalment, les empreses solen gastar-se uns 50-60 euros per treballador i els particulars fins a 80. En el catàleg de lotes d'Espanya la gent pot trobar cistelles per 15-20 euros, més IVA, fins a 600 o 700 euros en un bon pernil. Teniu cistelles per a celíacs o per a gent que tinga intoleràncies? Sí, des de fa anys és una moda que l'empresa ha reconegut en el seu catàleg i té una cistella per a persones celíaques. També tenen altres per a persones que no els agrada l'alcohol. També n'hi ha altres que són per a vegans i altres inclús que no porten productes en manteca de porc. I mireu quina cistella més xula, que és la que més s'està demandant este any, veritat? Sí, és el producte estrella esta temporada en lotes d'Espanya. És una nevereta portàtil, molt cuca, en un packaging molt original, molt cuidat. I què du? Moltes coses. Porta vi, porta productes d'alcohol, porta torró, dolços, porta productes salats com embotit i formatge. Companys, jo finalment he decidit emportar-me la nevereta, que m'apareu molt mona, però m'emporte també el pernil. Bueno, que no cap, però me l'emporto igual.